Ostres! Qui és aquest? L'Ede Wynn! S'acaba de mudar. És un dels millors ballarins de hip-hop del país. És guapíssim. Qui de vosaltres té experiència en el ball? Tu em podries ensenyar a ballar? Saps quan es triga a dominar una disciplina? No. 10.000 hores. He de practicar amb algú. Guanyarem el Mioso Challenge. Què fas? Molestant la meva nòvia? La teva nòvia? De noviets res. Bé, no sé com li dieu, ara. Quin fàstic! Oh, quin mal! Quant peses, una tona? Què ha passat? Deixa'm en pau! Que per arribar a ser una bona ballarina t'hi has d'esforçar, t'hi has de deixar la pell. Vols ser la millor o vols seguir sent una principiant? Ha millorat molt des del càsting. Des que va fer el càsting i no sabia ni moure's, no penso ballar amb ella. Edwin! De debò, jo no sé ballar. Mina, Mina! Però podem seguir practicant per millorar? No vull ballar amb tu. Quan és el càsting? Demà. Què? El càsting és demà? M'ho dius de debò?